El passat 31 de gener, la sala Arqueries del Museu Príncep Felip va obrir les seues portes per acollir la tradicional exposició del ninot de les Falles 2025. L'exposició presenta més de 700 ninots seleccionats per les comissions falleres, cadascun competint pel vot del públic per aconseguir el desitjat ninot indultat. Els dos ninots més populars, tant en la categoria infantil com en la major, tindran l'honor d'unir-se a la col·lecció del Museu Faller. El ninot més antic indultat data de l'any 1934 i el primer ninot infantil de l'any 1963. Al llarg de la mostra, els visitants poden gaudir a través de l'humor, la crítica, la sàtira i la reflexió sobre temes o personatges de la societat i la política actual. I per altra banda, també trobem escenes costumistes, aquelles escenes clàssiques, familiars i plenes de tendresa. Els ninots de les 11 falles de Mislata es troben en l'exposició, esperant a ser votats per a ser el ninot indultat d'aquestes falles. Encara que cal destacar ja que la falla Pere Maria Orts i Bosch s'ha alçat amb el premi de millor ninot de la seva secció i les falles l'Elian Alcid i Creu i Mislata amb els premis d'Ingeni i Gràcia. Pel que fa a l'exposició de ninots infantils, la falla l'Elian Alcid també ha rebut el premi d'Ingeni i Gràcia.
L'exposició infantil romandrà fins al 14 de març, dia de la plantà de les falles infantils, quan s'anunciarà el ninot indultat guanyador i les comissions infantils arreplegaran els seus ninots. Un dia després, el dia 15, amb la planta de totes les falles grans, se sabrà el ninot indultat que se salvarà de les flames el dia de Sant Josep. A partir d'aquest moment, passaran a formar part del Museu Faller.